Bon dia, avui se'ns presenta una jornada amb bastant de sol arreu de Catalunya. Tindrem presència de núvols alts i prims, tot i que no hi haurà precipitacions, i com podem veure en aquesta imatge des de l'Observatori Fabra de Barcelona. Podem veure com tindrem presència de núvols pels Pirineus, tot i que no hi haurà precipitacions, ja que aquests són bastant alts. I com podem veure, les temperatures seran bastant altes arreu de Catalunya, sobretot en zones de Terres de l'Ebre, com per exemple Horta de Sant Joan, en alguns punts de Ponent, i veiem que la temperatura més alta registra Santa Coloma de Farners, tot i que en punts de Girona les temperatures seran lleugerament més baixes. Aquí podem veure com hi ha una onada de calor que puja des de l'Àfrica cap a les zones del Mediterrani. Durant el dilluns la tindrem pel centre de la península, però a nosaltres ens arribarà el dimarts, on la tindrem a sobre de Catalunya. Per tant, les temperatures seran bastant elevades i tindrem avisos per calor, sobretot pel centre de Catalunya, i per les zones del litoral veiem que no tindrem perill per temperatures massa elevades. Com podem veure, tindrem sol arreu de tota Catalunya, i pel matí les temperatures seran inferiors, tot i que elevades, i per la tarda veiem com tenim 40 graus pel centre de Catalunya i bastant altes per punts de Girona. Aquí veiem el promig, veiem que el dimecres tenim sol a tota Catalunya i es mantindrà aquest bon temps, i les temperatures patiran un lleuger descens entre dimecres i dijous, però el divendres s'estabilitzaran. Això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.